Ué, en este punt del plató ens trobem, Joan. Gràcies. Gràcies, Joan, gràcies, Isabel, per informar-nos. Ara anem a entretenir-nos i anem a culturitzar-nos gràcies a Yuri Aguilar. Què tal, com estàs? Bona vesprada. Bona vesprada, Carol. I la seva versió de la història. Avui m'ha dit que res, que no em prepare res, que ell va fer-me un concurset, jo no sé, que té que veure un concurs amb la història, amb el saber. Bueno, jo no li vull furtar la secció a Ferran Cano, però sí que anem a fer una secció un poquet d'arquitectura, un poquet d'endevinar algunes coses. Anem a parlar sobre els falsos històrics. I diràs, què és això del fals històric? És molt senzillet. Fals històric. Pues, falsos històrics o un fals històric és un edifici que té una part que s'ha afegit posteriorment a la seva construcció en el que els constructors, diguem que han seguit la línia original. La Sagrada Família, per exemple? No, la Sagrada Família no és un fals històric perquè Gaudí va deixar els plànols i s'està construint tal qual Gaudí ho va deixar. Llavors una construcció nova que el govern de Tor decidís continuar o restaurar o reformar un edifici. Exacte, i en aquesta reforma o en aquesta ampliació o en aquesta restauració el que se fa és afegir una part nova però seguint la línia original de la construcció antiga. Per a veure els casos, sí, un excehomo. No, però en pintura no es pot fer, eh? En pintura no. No es pot tocar res, l'excehomo va ser, mira, un accident. Sí, en arquitectura sí que s'adeqüen molts edificis als usos d'un temps concret i un temps donat. En pintura no. En un Sorolla no podríem afegir un altre xiquet banyant-se a la vora del mar. Per molt puritanos que siguem, no podríem posar-li un traje de bany als xiquets. No, però en arquitectura sí que es fa. I per a veure alguns casos, Carol, et proposo un joc. Et proposo que vostès també en casa vegin les fotos i els edificis que anem a proposar-los i han d'endevinar si contenen falsos històrics o no. Quin és el primer edifici? La Llotja de la Seda. Què diries, Carol? És un fals històric o no és un fals històric? Doncs jo que me l'he vist molt de prop, diria que sí, que té algunes parts noves. Conté un fals històric. Els espectadors estaran veient ahir unes fotografies de la Llotja de la Seda. En este gravat antic veus que la torrassa central no està acabada, no té el remat, no té els merlets ni les gàrgoles. Les gàrgoles són noves, o sigui, són posteriors. Les de la torrassa sí. Veiem en el gravat que la torrassa no està acabada. Bé, entre 1887 i 1900, diguem que es va fer una restauració de la llotja i es va completar aquesta torrassa, però seguint el mateix disseny i la mateixa construcció del segle de finals del segle XV. Continua sent igual de bonica. És preciosa, patrimoni de la humanitat des de l'any 1996, si no m'equivoque, i és un edifici que conté un fals històric. I els que passegen aquests últims dies per València, per davant de la llotja, podran comprovar, en aquesta foto es veu perfectament, com la restauració de la façana hi ha dos colors, no? Aquest cos superior es veu més claret. Per què? Perquè aquesta pedra únicament té 100 anys i no com les pedres de l'altra part del cos, que sí que tenen alguna més. Segon edifici, Carol, les Torres de Quart, ahí les veiem. Això està tal qual. Originals. Això està tal qual i m'encanta així com està. Mira, hasta les canonades que tenen de la Guerra d'Independència. Són totalment originals i es van salvar de l'enderrocament en 1865 de les muralles de València i d'altres portes de València perquè es feien servir com a presó. Gràcies a allò es van salvar de l'enderrocament... Les Torres de Serran sí que és fals històric, No, les Torres de Serran són totalment originals. Sí, són les dues de les 7 portes que conservem de l'antiga ciutat. Carol, continuem. Un altre. I en casa també, per favor, molt atents. El Palau del Marquès de Dosaigües. Ostres. Històric, original o què? Sí que no ho sé. És complicat, Està molt lluent, però no ho sé. Què dirien? A casa què dirien? Doncs conté un fals històric, perquè resulta que el palau, que es remunta en moltes ampliacions i en moltes reformes a finals del segle XVII, en els anys 60, per allotjar aquesta col·lecció de ceràmica, perquè avui en dia cal dir que el Palau del Marquès de Dosaigües és seu del Museu Nacional de Ceràmica i Arts Suntuàries, per allotjar aquesta col·lecció, als anys 60 es va projectar fer un edifici al costat del palau, però un edifici que era molt modern i que no casava amb la decoració. Es decideix, a mitjan d'aquesta construcció, que ahir estem veient-lo, enderrocar aquests ciments que estaven fent nous i fer una addició al palau, però de la mateixa manera que es va construir la resta del palau, amb la qual cosa, meitat de l'edifici és dels anys 60 i l'altra meitat de finals del segle XVIII. O sigui, tenim un edifici acabat completament, però que la meitat d'ell
és, diguem, molt recent, que és dels anys 60. Que xulo, és preciós. És una meravella, jo recomano la visita, els diumenges és gratuït, i si no, la resta dels dies crec que val €1, i és un edifici molt interessant, amb moltes obres d'art dins. Continuem, si te pareix, Carol. Va, sí. Ahí estem veient l'edifici de la Generalitat Valenciana, l'oficina del president. Este és un fals històric, no? Sí, conté un fals històric. Mira, la primera torrassa, que és la que dona a la plaça de la Verge, eixa que estem veient ahir, és una torrassa que data del segle XVI, de principis del segle XVI. I entre 1942 i 1951 es construeix la resta del palau, el que seria l'entrada pel carrer Cavallers, i la torrassa, que és una rèplica de la que dona a la plaça de la Verge, en la plaça de Manises. El que passa és que és molt difícil distingir-lo, perquè la construcció d'aquest cos central i de la segona torrassa es va fer amb pedres procedents d'enderrocaments d'edificis antics de la mateixa època que de la primera torrassa. Per això estem en aquesta entrada al palau i és fals, és una construcció que no té ni 100 anys, i ahí està, enganyant a molts, però fent les delícies perquè és un edifici absolutament impressionant, que en els últims, en els darrers mesos, s'ha obert al públic i és molt fàcil. Abans no, però avui en dia és un edifici molt fàcil de veure per dins i és una visita que jo recomano àmpliament. No, tots els edificis que ens estàs portant són molt recomanables. Sí, ahí estem veient-lo. I un diumenge qualsevol o entre setmana que hi ha molt poqueta gent és perfecte per veure. Quin més? Doncs mira, un altre. Carol, el Micalet. Ahí el tenim. Què diries? Ostres, jo què sé, té una part de fals històric? En casa que diuen, doncs correcte. Conté un fals històric molt menudet, la barana. La barana final, quan uno puja aquests 207 escalons... Ahir vam veure Àlex Blanquer com pujava a dalt del Micalet. Després d'aquests 207... 200 quants? 207 escalons. Que et deixen totalment exhaust i els genolls tremolant. Hi ha una barana de pedra, doncs aquesta barana de pedra és tan recent com que és de 1983. Sí, perquè abans de 1983 hi havia, i es veu en este gravat, hi havia una xicoteta barana de ferro. Era una baraneta però molt menudeta i mínima, no? I aquesta barana es decideix llevar-la en 1983 i afegir, diguem, una barana més contundent, de pedra, diguem que fer un poquet honor a la contundència de la pròpia torre. I ahí està, és un fals històric i és molt recent. Que xules les fotos històriques que estàs mostrant. Ahí veiem que no té la barana, té una baraneta de ferro, però la d'avui és una de pedra, que per cert és una interpretació de la barana que hi havia a finals del segle XV. No és tampoc és un fals històric, diguem, dels més falsos que hem mostrat, pot ser siga dels més falsos, sí. I és un edifici, jo recomano la visita, fer esport i pujar ahí. Ahí tenim un altre. Última foto. Última foto, Caro, anem a xuar. El pont de la Mar, què diries? Fals històric o no? Ni idea. No el tinc molt vist, jo, este pont. No ho sé. És un pont que data de l'any 1596 i no és un fals històric, en aquest cas. Han acertat en casa, s'han dit que no, perquè és un pont que, a pesar que ha tingut alguns danys provocats per alguna riuà en els darrers segles, el cas és que es manté perfectament. Ahí veiem un gravat. Que bé que feien les coses abans, És que abans es feia... Quants anys que ha durat, Si es feien les coses en contundència, se feien bé, no? Però ahí està, i el tenim, i és un pont que es manté... A veure si el de Calatrava dura tant com este. Ojalà durarà tant, ojalà durarà tant. Són estils diferents, però els dos són preciosos. Molt diferents. Que interessant, m'ha agradat molt i sobretot aquestes fotos tan antigues i tan curioses de veure, no? Bueno, hem fet un repàs interessant. Tants anys i anys després. Sí, a la història i a l'arquitectura de la nostra ciutat. Que guai, m'ha agradat molt. Yuri Aguilar, sempre aprenem moltíssim amb tu. D'això es tracta. I ara anem a veure parts d'edificis o de pobles en aquest mirador de Ferran Cano, a veure si s'emporten els dinerets. Gràcies, Yuri.